Els sectors que pitjor ho està passant a la ciutat i també a tot el país és el de l'oci nocturn. La prohibició d'obrir portes durant bona part de la pandèmia ha posat els empresaris contra les cordes. De fet, aquesta mateixa setmana han protagonitzat protestes a Barcelona per reclamar ajudes i que s'hi posi una solució. Ara el Procicat ha donat llum verda a que puguin reobrir les discoteques i també les sales de ball. Ara bé, sense ball, s'hauran d'omplir les pistes de taules i cadires i també hi haurà una limitació horària fins a les 3 de la matinada. El sector valora positivament el pas endavant del Procicat, però alerten que arriba tard i que si es vol lluitar contra el consum d'alcohol a la via pública i les festes il·legals, els paràmetres de la mesura no són els adients. Es permetrà només obrir fins a les 3, amb la qual no se solventarà el problema dels botellons i les festes il·legals. La gent seguirà la festa a partir de les 3 i això provocarà doncs, que es quedin al carrer, que busquin alternatives en festes il·legals, al mateix temps tampoc hi haurà transport públic perquè la gent torni a casa, amb la qual jo crec que les 3 era una mala hora. S'hauria d'haver doncs, pogut ampliar fins a les 4 de la matinada, hagués pogut doncs, també solventar una mica a nivell econòmic els problemes dels locals i hagués evitat doncs, que es fomentés doncs, encara diguéssim, el botellón i les festes il·legals. De fet, el sector es reivindica com a segur. Assegura Boades de Quintana que la segona onada de rebrot ha arribat amb les discoteques tancades, el que confirma que els locals d'oci nocturn, segons diuen, no són el focus de contagi. De la seva banda, el govern municipal de Reus assegura que la nova línia d'ajudes dedicades a les empreses del sector cultural i de l'educació acabaran recaient també en les de l'oci nocturn. Per això també avui hem aprofitat per dir que estem estudiant una línia en què també per educació i cultura i entenem que l'oci nocturn també és un dels espais que contemplem que puguin acollir-se en aquesta petita subvenció. Falta acabar de perfilar tots els termes que aniran a la convocatòria, per això ens hem reunit amb els diferents sectors, tant d'educació i cultura com de l'oci nocturn, i entenem que aquest tema doncs, sortirà endavant i esperem que la setmana que ve ja el puguem comunicar. El sector de l'oci nocturn assegura que a hores d'ara el 80% dels empresaris són insolvents i esperen que el nou escenari aturi l'hemorràgia.